M'acompanyes a fer una ruta clàssica per descobrir un dels llocs més emblemàtics del Parc Natural del Delta de l'Ebre? Em refereixo a la punta del Fangar i al far, el seu símbol. El punt de partida és la platja de la Marquesa, des d'on començarem a caminar seguint la vora de l'aigua en direcció al far del Fangar. Seran uns 8 quilòmetres i mig d'anada i tornada pel mateix camí, sense cap dificultat. La punta del Fangar és una zona amb un gran valor natural. No només hi ha els arenals i les dunes millor conservats del litoral català, sinó que a més hi nien diferents espècies d'aus, motiu pel qual cal respectar les indicacions de no accedir a la zona de cria. Gaudim del camí a cada passa. A mesura que ens hi apropem, el far va agafant més protagonisme i, com a teló de fons, les muntanyes. Ja hi som, quin indret tan meravellós. El far, les dunes, la immensitat del cel des d'este punt i una vista privilegiada dels pobles costaners a l'altre costat. Només ens queda gaudir del lloc i la solitud, prendre el bany i desfer el camí recorregut.